Hi ha un altre element que no és directe però que a nosaltres ens preocupa igualment, que són també les negociacions que s'estan donant laborals en aquelles empreses que són prestadores de serveis públics a qui li han fet algun tipus de concessió. Que sembla que l'Ajuntament de Valls ha abandonat qualsevol intenció d'exercir un mínim control sobre les condicions laborals d'aquells treballadors que estan fent un servei públic, tot i que sigui a través d'una externalització o d'una concessió, però que estan fent un servei públic. Estem parlant de CESPA, estem parlant de la UEC, que són espais on, per exemple, en la UEC, en cada canvi de proveïdor s'han anat perdent condicions laborals i s'han anat rebaixant les condicions salarials. Per tant, entenem que l'Ajuntament de Valls amb això hi ha de dir alguna cosa, perquè es perd qualitat del servei per molt d'esforç que hi posin els treballadors, que els usuaris no ho notin, o per exemple amb CESPA, que estan en negociació i que la negociació va a la baixa, és una negociació a la baixa, quan el conveni entre l'Ajuntament i la UT Valls no ha parat de créixer en termes econòmics i no s'han eliminat serveis. Per tant, són coses que no entenem. En aquest sentit volem anunciar com a CUP que presentarem una proposta de clàusules socials a introduir en tots els contractes que l'Ajuntament faci amb empreses, i són clàusules socials que marquen un mínim a complir per totes les empreses en política de recursos humans i de condicions laborals, i a la vegada llançarem unes campanyes, que algunes d'elles ja les hem començat, que és la necessitat de treballar conjuntament els usuaris, la ciutadania de Valls, amb els treballadors i treballadores públics. Hem començat amb el tema de les llistes d'espera, per exemple, al Pius Hospital, però creiem que aquest és una línia que com a CUP durant els propers mesos mantindrem activa d'intentar generar aquesta aliança entre la gent de la comarca i els treballadors del Consell Comarcal, entre els usuaris de la residència al camp i les treballadores de la residència al camp, entre els usuaris i ciutadania de Valls, comarca i Conca de Barberà i els treballadors i treballadores del Pius, i creiem que aquesta és l'única manera d'aturar aquest desgavell que en aquest moment hi ha a les institucions.